Tom Sawyer, duc un paquet per a Tom. Ja feia 2 anys que no estrenàvem cap espectacle, ni per públic adult ni per públic familiar, i aquest és un títol que ja feia temps que el teníem al cap. Ens agradava molt que era un muntatge, o que era un personatge que era molt conegut, però que alhora feia temps que no pujava als escenaris i la història que expliquem no era tan coneguda. Era una història que veiem que es podia abocar perfectament en el format de teatre musical, que és el que ens agrada i en el que ens sentim còmodes. Per tant, havíem de fer una dramatúrgia a partir d'una novel·la del Mark Twain, en la qual hi hem afegit altres elements d'altres històries del Mark Twain, i, sobretot, hi hem pogut afegir una creació musical que és nova, és inèdita i és actual. El més gran i valent. Realment jo vaig insistir molt perquè ho portéssim cap a un so una mica més modern, si podíem dir-ho així, sobretot perquè pensava que el públic infantil també està escoltant molta de la música pop que s'escolta avui en dia, i aleshores a vegades els hi volem imposar un so més clàssic i ells en el fons no escolten aquest tipus de música. Quan l'Atzigags em va proposar de fer aquest projecte, de fet vaig dir que sí d'aquesta seguida, quasi amb els ulls tancats sense saber què era, perquè ja portem un historial amb l'Atzigags, amb la qual ja sé com treballem, si treballa a gust, sempre és interessant, per tant es va dir que sí, absolutament de seguida amb els ulls tancats. Amb destinació Arkansas, tothom a bord! Com a lletrista, he escrit moltes lletres de cançons per totes les obres de teatre que fem amb nens, perquè faig moltes classes de teatre per nens, però amb un muntatge professional no ho havia fet mai. Llavors, per mi era un repte. Havia de començar a fer les lletres sense haver escoltat cap música, perquè normalment el que faig és escolto la música i adapto allò que jo vull dir, doncs el ritme, la mètrica de les músiques. Aquí no, partia de zero. Així que jo mateixa em marcava un ritme, uns compassos, una accentuació musical i deia, mira, li parlava amb el Marc, jo he fet això així, i ell a partir d'això creava la música. Tom Sawyer!